missió de Can Botí. Avui estem al pati de l'escola i farem una entrevista a diversos nens del voluntariat. Hola, com et dius? Ada. Per tu què és un voluntari? Un voluntari és una persona que va ajudar a fer algo sense que li paguin o sense cap recompensa. Algun cop has sigut voluntari? No me'n recordo, però crec que no. Gràcies. Hola, com et dius? Em dic Iu. Per tu què és un voluntari? Ser un voluntari per mi és una persona que ajuda a fer coses, ensenya sense recompensa. Si tu algun cop has sigut voluntari? Que jo recordi. D'acord, gràcies. Jo. Hola, com et dius? Em dic Gemma. Per tu què és ser voluntari? És donar part del teu temps. Gràcies. Hola, com et dius? Noa. Per tu què és ser un voluntari? És com ajudar una persona sense cap problema. D'acord. Algun cop has voluntari? No. Gràcies. Hola, com et dius? Eloi. Per tu què és? Ser un voluntari és ajudar la gent sense cap problema. D'acord. Algun cop has voluntari? Per exemple, quan una àvia em costa caminar, bon dia, ara fa uns dies vam conèixer uns voluntaris i avui és el nostre dia. Bon dia, voluntaris!
Cristiano. Quants anys tens? 8. I què t'assembla avui el dia dels voluntariats? M'agrada molt, estic molt orgullós. I per què? Perquè m'agrada aprendre i m'agrada ensenyar. Pues moltes gràcies i que passis un bon dia. Adeu. Adeu. Hola, bona tarda. Estem amb una nova entrevista de Canillo TV. Hola, com et dius? Joana. Quants anys tens? 9. Vale, què t'assembla per tu ser voluntariat? M'agrada molt perquè m'agrada fer coses que ensenyen els altres i ajuda també. Vale. Has fet alguna vegada voluntariat? Sí. Quan? A l'Aica vaig netejar amb els gossos. Molt bé, gràcies. Adeu. Hola, aquí Radio Canillo, l'escola que sempre mola. Aquí estem a la quarta emissió de Radio Canillenca. Ahir vam fer el dia del voluntariat i avui us explicarem la nostra experiència. Quina experiència heu tingut al dia del voluntariat? Núria, què has fet? Quim, què has fet? He fet de voluntariat, he fet taller de Lego, he après a fer una capa somnis i m'ho he passat molt bé. La veritat que ha sigut molt divertit, també que és divertit per tu, també pels altres i bueno, m'ha agradat molt. Gràcies. Elia. He fet polseres i també he fet slime. Mirek. Jo he fet bateria al piano, ho he trobat molt original, tot ben organitzat, pues que està molt bé. Míriam. Jo he fet dibuix i crec que ha sigut molt xulo. Ha sigut una experiència molt, molt xula. Nahuel. He anat a slime, a pulseres i a gordió. Nil. Jo de voluntariat he fet pulseres, he fet... Bueno, m'han ensenyat a fer judo, m'han fet massatges i m'han ensenyat a fer dibuix. Aina. Jo he fet ball, he fet de voluntariat ball, m'ha agradat molt i he après a fer bàsquet i... Abril. Jo de voluntariat he ensenyat futbol i m'ha agradat aprendre teatre. Vale. Els tallers han sigut divertits. Quins heu fet, Núria? He anat a fer futbol. Abril. Jo he anat a fer judo, teatre i ja està. Nil. Jo he anat a fer judo i he anat a fer dibuix. Quim. Jo he anat a fer atrapasomnis. Aina. Jo he fet bàsquet i rugby. Míriam. Jo he fet robòtica, judo i massatge i ja està. Nire. Bateria i piano. Nahuel. Elia. Fins aquí la quarta emissió de Radio Canillenca. Hasta la próxima.